Avui us parlarem de la DO Montsant i de 4 vins molt diferents. 2 vins de zones altes de la DO i 2 vins de zones baixes de la mateixa DO Montsant. El tret característic d'aquests 4 vins és que la seva base són les 2 varietats reines de la DO, la Garnatxa negra i la Carinyena. El primer vi que tastarem és el Manou del celler Gritelles. És un celler situat a la zona més alta de la DO, a la zona de Cornudella. Garnatxa i Carinyena, com hem dit anteriorment, procedent d'unes vinyes bàsicament d'argilocalcari i pissarra. És un vi molt fresc, on hi ha molt de predomini de la fruita vermella, destacant segurament la cirera, i un sotabosc lleugerament balsàmic, donat per la Carinyena. En boca és un vi molt fresc, molt àgil, molt vertical, del qual a l'hora de maridar podríem destacar-hi o podríem combinar amb diferents tipus de carn, de coccions senzilles, per intentar no tapar en cap moment el que és la percepció del vi i complementar aquesta percepció amb el menjar. El segon vi que tastem és les Joveres de Margalef, del celler Rondanelles. És un altre celler situat també a la zona alta de la DO, a la zona de Cornudella. És bàsicament un vi elaborat amb Garnatxa i Carinyena, potser amb una miqueta més d'extracció, on la fruita és lleugerament més madura. I en boca destacaríem també la seva frescor, la seva agilitat, el seu pas complexe i a la vegada fresc per boca. A nivell de maridatge us l'aconsellaria per aquest mateix perfil d'aquestes carns blanques que dèiem en l'anterior vi, però en aquest cas potser una miqueta més treballades, ja que el vi segurament és un palet més madur. Per tant, aquesta mateixa carn blanca, però més aviat rostida, feta al forn, un pollastre amb prunes, seria, per exemple, una molt bona opció. El següent vi que tastem, en aquest cas, és el Clos Mesorà. Ens anem ja a una zona intermitja, una zona una miqueta més baixa de la DO, en aquest cas de la zona de Marçà. És Garnatxa i Carinyena, també envellida, i com a curiositat és un dels pocs vins de la DO que té el certificat kosher. En aquest vi sí que destacaria que la Garnatxa segurament és una miqueta més concentrada, on les notes de fruita són més marcades, més madures, i les notes de Carinyena donen molta més potència, molta més profunditat. En boca és un vi una miqueta més ampli, més untuós que els anteriors, i això fa que a nivell de maridatge també puguem jugar amb altres tipus de producte. En aquest cas estaríem parlant d'una carn d'una textura més greixosa, i també d'una cocció més complexa, un estofat, una carn feta al forn, però que sigui una carn que tingui un bon percentatge de greix, així equilibrarem molt bé el que és l'acidesa del vi i la tanicitat del vi. I per últim ens anem al celler Cairats, en aquest cas amb el seu vi Selecció. Aquí ens anem a la zona baixa de la DO, a la zona d'Armós, també Garnatxa i Carinyena, i que en aquest cas sí que podem trobar un vi amb molta més profunditat, amb molta més estructura, on la fruita tendeix lleugerament a la sobremaduració. Això el fa un vi molt golós en nas. És una fruita molt més confitada i, per tant, des d'un punt de vista olfactiu, potser més exuberant. Aquí ja trobem, com a vi, també un vi molt més fet, per tant, un vi amb molta més complexitat, i que a l'hora de combinar-lo amb algun àpat hem de buscar un menjar que sigui força consistent. Hem de buscar un plat que tingui molta més estructura, molta més complexitat i molta més profunditat, per intentar buscar l'equilibri. Per tant, estaríem buscant carns molt potents i de coccions lentes i de coccions llargues, perquè així d'aquesta manera podrà combinar molt bé amb tot el tema, amb tota l'estructura i amb tota la fruita que ens aporta aquest vi.